De cada vegada es troben més productes als supermercats per a celíacs, però la diferència de preus amb els articles que sí que contenen gluten és important. Si comparam una selecció de diferents productes del tiquet de la compra, per exemple, els macarrons passen de l'€1,67 sense gluten a l'€1,33 amb gluten, un 24% més car. En el cas del pa reial, la diferència és extrema. 200 grams costen 2,09 euros, mentre que mig quilo amb gluten costa 1,08 euros. Això és més d'un 400% de diferència. El cost del pa torrat sense gluten és de 4,25 euros, mentre que amb gluten és de 2,52 euros. Això suposa una diferència de quasi un 70%. El gelat dels celíacs també surt molt més car. Mentre que el gelat de nata i xocolata sense gluten puja als 9,39 euros, el que és per als no celíacs surt per 4,99. La diferència és de quasi el 90%. Si la suma total del cistell de la compra d'una família celíaca és de 43,46 euros, el cistell que no té cap membre amb aquesta malaltia ha de pagar 27,55 euros. La diferència és de quasi 16 euros, un increment de gairebé el 58%. Per això l'associació demana ajudes i l'explicació dels polítics, encara que sigui només amb la davallada de l'IVA. Directes o indirectes, de modo de IRPF, a modo de bajadas de IVA, a modo de ayudas que nos puedan ser reales a la hora de que podamos ir a comprar y se acerquen los precios del celíaco, de los productos sin gluten, se acerquen un poco a los precios de los productos con gluten. Són moltes les famílies que, tot i que només un membre té la malaltia, la resta també han modificat la seva dieta. Hi ha coses que han canviat, però ma mare quasi sempre ho intenta fer tot sense gluten. Tota la família sempre menjam sense gluten. A no ser que un dia ells estiguin tots sols, doncs menjant amb gluten, però quasi sempre sense gluten. Anar a un restaurant els suposa de vegades un problema, perquè si mengen res que està en contacte amb el gluten, poden tenir nàusees, vòmits, diarrea, fatiga o dolors abdominals. Han d'anar molt amb compte.